Iepa, Chen, què passa ahí? Com esteu tots? Bé? Mira, avui vos vaig a ensenyar una cosa fàcil, ¿vale? És com fer una recepta de cuina en 10 segons. Mama, sí, que tinc aquí la mà preparada. Fes-me algo para dinar. Hòstia, pareix que avui nos ha tocat ensalada de fesols, tu. Un fesol és això, ¿vale? Que després la gent agafa y no sabe lo que es. ¿Una habichuela o no? No, fesol, tío, fesol. Bueno, va, ara en serio, no. Jo he decidit que avui, pues mira, estic soles, no tinc res que esmorzar, entonces se m'acaba d'ocurrir una receta que vaig a veure si m'eix bé. Y si m'eix bé, pues la pujaré, y si no, pues este vídeo no l'estareu ben. O sea que espero que m'hagi decent o divertida, però. Els ingredients per a fer sushi de quinoa són un calabacín, salmón de este ahumado de toda la vida que está de hielios y per això està en una bolsa, però és salmón ahumado ja encetat. Un advocat o aguacate que no estiga molt madur, ¿vale? O sea, que estiga duret aixina, que tu ho fes aixina i no li passa res. La quinoa en qüestió, ¿vale? És un cereal molt divertit, ¿vale? Molt guai. Aixina, quinoa el pots comprar ara ja pràcticament de tots els supermercats. Si no te'n vas a un puesto estos biológico, que estarà més bona i més sana i més de tot, ¿vale? Té esta pinta. La veu? I després un culet de vinagre balsámico, bueno, balsámico no, en veritat, vinagre d'arròs, ¿vale? Vinagre d'arròs que el podeu comprar o en un supermercat o en una tenda d'estes de comidas chinas. Per a fer comidas chinas, pues ho ven, vinagre d'arròs, un culet, ¿vale? Ara anem allà. Per a fer esta receta tan deliciosa tenim que tirar un got d'aigua a bullir. Ahí està. Una vegada l'aigua estiga bullint, n'hi ha que baixar el foc al mínim i ràpidament tirar la quinoa per a que se vagi fent. Mireu, a la de 3. 1, 2 i 3. Tadas! Quinoa posada. Després de feta la quinoa la deixem a refredar i mentre fem tires de carabasseta. Com heu vist, tallem la carabasseta i en un pelador, ras, tireta feta i així fem unes quantes per enrotllar el sushi. Després tallem el salmó. Dios, que bistecaco ahí, més rico ahí de salmó, me caguen. I queden unes tires moníssimes, aixina més o menos. Després fem lo mateix en l'advocat, el tallem... Ojo! Ixe braç, me caguen la novatada ixa del braç. Com estem? Bueno, el tallem ben tallat i quedarà una cosa aixina. Després tenim que pelar-lo ben pelat i com he tardat una barbaritat, pues millor talle un poc el vídeo i queda tal que aixina. Estupendo. Netegem un poquet perquè si no som uns guarros. En la quinoa ja refredada agafem i li tirem aquest xorret de vinagre d'arròs i jo també li he tirat un poquet de soja per a que li doni més sabor i no n'hi hagi que impregnar-la tant després. O sigui que si vos agrada és una bona opció. Agafem, ho tirem tot, remenem un poquet i inclús deixem un ratet més a xelar mentre ho preparem tot o si no directament montem ja. Recolzem les tiretes de carabasseta sobre un lloc on no enguarrem massa i posem per damunt la quinoa i la repartim un poquet en la cullera en un dels extrems, ¿vale? No en tota la quinoa. Fem així a càmera ràpida i comencem després a posar una tireta de salmó i damunt un trosset d'advocat. Una vegada fet això, en tots enrotllem cada tira per a que quede un rotllet ja paregut al sushi que coneguem de tota la vida. I és tot super fàcil i queda super bonic. Per a emplatar, posem els 3 sushis junts i li tirem un xorret de soja per a decorar i sucar un poquet més si volem. I així queda un plat de lujo. Pues sí, això ha sigut el menú d'avui. Espero que vos hagi agradat. No sé, és una receta prou fàcil, igual un poc llarga de fer, però la veritat és que molt fàcil, no té ninguna complicació. I ahí teniu pues, per a berenar, per a sopar, per a esmorzar, una cosa bé suficient. 3 rotllets d'ixos te deixen prou saciat, de veres, així que res, espero que vos hagi agradat i que s'atreviu a fer-la en casa i ja està. I ja veurem si tornen més recetes o no. Vinga, fins una altra!